Hola, avui continuem amb el conjunt de preguntes a les que intentem donar resposta des d'Aquila per apropar informació sobre el Covid-19 al conjunt de la població i societat. Des d'aquest punt de vista, la pregunta que respondrem avui és aquella que ens fa molts familiars, que és què hem de fer si el meu familiar té algun dels símptomes del Covid-19, com pot ser la tos seca o com pot ser la febre. Bé, des d'aquest punt de vista tenim algunes recomanacions. La primera és sempre mantenir la calma, estar en una situació tranquil·la, no? La segona és abans d'accedir directament al sistema sanitari, com pot ser urgències dels hospitals o com pot ser el CAP, el que nosaltres recomanem és utilitzar l'app del CatSalut Respon, on hi ha un petit test diagnòstic i ens podrà guiar. Aquest és el primer punt, no? El segon punt o alternativa és trucar al 061 o al 900-400-061 o alternativa és trucar al 061 o al 900-400-061 on ens donaran informació sobre el Covid-19 i ens podrà guiar un professional. Després d'aquests dos canals sí que podem anar al CAP o al QAP o a urgències hospitalàries si és el que ens indiquen des de l'aplicació de CatSalut Respon o des del 061. En cas de fer-ho, recomanem, no nosaltres, sinó les autoritats, que no ho fem amb transport públic, perquè estaríem més a prop d'altres persones i que si ho podem fer, tampoc ho fem caminant molt a prop d'altres vianants. És important o que arribem per mitjans propis o caminant a un espai de més de 2 metres d'altres vianants. Aquestes són les accions que hauríem de fer en cas de que tinguem sospites. Sempre mantenint la calma i sempre intentant utilitzar aquells nivells d'atenció més digitals o més telefònics abans d'accedir presencialment.